L'àrea d'esports de la Paeria de Balaguer ha posat en marxa aquest dilluns el Tecnicamp, que consisteix en unes jornades en què els participants experimenten amb les possibilitats que dona l'activitat física i l'esport, la natura i el lleure. Hi ha diverses modalitats d'activitats a escollir, des de pràctiques tècniques de diversos esports i jocs d'iniciació als esports col·lectius, activitats de gimnàstica rítmica, patinatge, expressió corporal, dansa urbana o natació sincronitzada, fins a activitats relacionades amb la natura o els esports d'aventura, com la BTT, jocs tradicionals, jocs d'aigua, piragüisme o escalada, entre altres. Així ho ha explicat el tècnic d'esports de la Paeria, Albert Marbà, que diu que el Tecnicamp és una activitat que ja es va consolidar l'any passat amb les tres modalitats establertes, el Tecnicamp Esports, el Tecnicamp Mou i el Tecnicamp Aventura i Natur. Aquest passat dilluns vam començar el que és el programa Estiu Esport a través d'una activitat que ja es va consolidar l'any passat, de canvis obligats de cara al coronavirus i de la pandèmia, que es diu Tecnicamp. Aquesta oferta del Tecnicamp presenta tres modalitats diferents. Una primera modalitat d'esports convencionals, que és el Tecnicamp Esport, on els nens practiquen els típics esports que poden trobar durant la temporada esportiva, ja sigui futbol, bàsquet, esports de raqueta, handbol, hockey. Després tenim la modalitat una mica més d'expressió corporal i rítmica, on el que fem és aprofitar una mica ja la vessant que tenim de l'Escola Municipal de Gimnàstica Rítmica i treballem això, precisament gimnàstica rítmica, hip-hop, expressió corporal, alguna iniciació entre el que són danses urbanes i dansa també, patinatge. I per últim tenim el que seria la vessant del Tecnicamp Esport, Tecnicamp Aventura i Natur, que serien esports no convencionals, esports que normalment els nois no acostumen a practicar, doncs per la dificultat que pot arribar a portar fins i tot de lo que és monitoratge o de possibilitats que tenim en el medi natural, i on toquem una miqueta més el que seria l'escalada, el piragüisme, jocs d'aigua, sortides amb BTT, que és la principal motivació que els agrada precisament als nens, de no haver-se de concentrar-se, quedar-se tancats a una instal·lació, sinó que agafen aquesta vessant d'estar contínuament en moviment. El mateix Marbà assenyala que el Tecnicamp és una oferta que ha agradat moltíssim a les famílies, ja que compta amb molta flexibilitat i permet als nens i nenes escollir cada setmana la modalitat d'activitats que volen fer. És una oferta que la veritat és que estem molt contents, perquè ja vam fer el canvi obligat una miqueta a nivell de la pandèmia, però s'ha consolidat, les famílies ens ho han demanat, és una oferta que ha agradat moltíssim, perquè no estan condicionades simple i senzillament els períodes que podíem tenir marcats en programes anteriors, sinó que teníem un programa, per exemple, d'esports convencionals, després teníem un programa d'esports al medi natural, després teníem un programa d'inserció a lo que era el nou curs escolar, sinó ara que els nens poden escollir durant totes les setmanes de tot l'estiu, poden escollir el que volen fer. Si volen fer esports convencionals, durant dues primeres setmanes, després se'n poden anar a fer esports d'aventura i després igual poden tornar a combinar i dir no, jo me'n torno a fer esports convencionals. És una selecció natural que ells poden escollir simple i senzillament cada setmana el que volen arribar a fer. El Tecnicamp compta aquesta primera setmana amb 90 inscrits i ja queden molt poques places disponibles per a la primera quinzena de juliol.